inaugurem aquestes jornades amb l'objectiu que crec que és prou evident per tots vosaltres de la federació de posar en funcionament o posar a l'abast de tots els que us interessa, diguem, els dubtes, les situacions, els debats que es puguin suscitar al voltant de la llei d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera que es va aprovar el maig del 2012. Es muy interesante que la Ley Orgánica de Estabilidad Presupuestaria establece que las entidades locales, las administraciones públicas en general, pero hablemos de las entidades locales, deberán hacer un seguimiento del cumplimiento del objetivo de estabilidad presupuestaria a lo largo del ejercicio. Deberán hacerse ajustes por el lado del gasto. El principio de sostenibilidad financiera se concreta en la identificación de un límite de deuda pública que coincide con el 60% del Producto Interior Bruto para el conjunto de las administraciones públicas. Y ese límite se tiene que conseguir en el año 2020. Las medidas correctivas que contempla la norma son, por un lado, de carácter automático y otras que no tienen carácter automático y que se producen o que se deben aplicar cuando se produzcan los incumplimientos, cuando ya se produzcan los incumplimientos de los objetivos de estabilidad, de deuda o de la regla de gasto. ¿Cómo podemos exigir a una entidad local que reduzca su nivel de endeudamiento neto si tiene un problema de liquidez que se manifiesta en el estado del remanente de tesorería para gastos generales? Bueno, entiendo que en esos casos la entidad local no tendría que reducir su endeudamiento neto. Tendría que hacerlo en los casos que tenga capacidad de financiación y siempre con el límite que venga marcado por el remanente de tesorería para gastos generales, siempre que tenga un remanente suficiente. Esa norma o esa regla de gasto no es rígida. Pueden producirse cambios normativos que provoquen incrementos o disminuciones de recaudación. Cuando se trate de incrementos permanentes de recaudación, se podrá incrementar el gasto computable que concreta la regla de gasto que se aplica a esa entidad local concreta. Cuando se producen disminuciones de recaudación, permanentes o no, se debe reducir el gasto computable en un importe equivalente. Esto es obligatorio. L'incompliment de la regla de despesa reiterat pot ser un incompliment greu des del punt de vista de la llei d'estabilitat pressupostària, amb la qual cosa un error en el càlcul de la regla de despesa pot portar conseqüències greus, però aquesta regla de despesa l'hem d'interpretar amb aquests petits mimbres que ens dona l'article 12.3 i després, en tot cas, els quadernillos, esborranys o el que sigui que pengi el Ministeri d'Hisenda de la seva pàgina web. Els terminis, davant de l'incompliment, cal enviar-ho a l'òrgan competent per a l'aprovació, que té 2 mesos des de la presentació per aprovar-lo. I la posada en marxa del pla ha de ser de 3 mesos des de la constatació de l'incompliment, no des de la remissió del pla, des de la constatació de l'incompliment. Repeteixo, per tant, fixeu-vos que és molt important la data d'arrencada d'això. Nosaltres sempre insistim que en la normativa estatal de caràcter bàsic hi ha com 2 blocs diferents. Repeteixo, text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals, objectiu, solvència, enfocament micro, i per nosaltres és el més important, continua sent el més important, garantir la capacitat de pagament de les obligacions assumides per part dels ens locals. I després tenim un altre bloc, que és estabilitat pressupostària, que és relativament nou, i que aquest segon bloc de la normativa estatal de caràcter bàsic d'estabilitat pressupostària és diferent, l'objectiu és diferent al de les hisendes locals. L'objectiu és que les polítiques pressupostàries de les administracions públiques siguin coherents en la política monetària europea, una unió monetària que es caracteritza perquè no va acompanyada d'una unió política. Per tant, s'han de coordinar les polítiques pressupostàries dels països membres perquè no siguin contradictòries en la política monetària única. Aquesta coordinació ha pres el nom del Pacte d'Estabilitat de Creixement i que s'ha traslladat, en el cas espanyol, a la normativa d'estabilitat pressupostària.